L'estratègia en aquest cas era fer una campanya molt didàctica, no? Trobar una manera molt evident de posar en imatges aquesta vulnerabilitat, no? del motorista en aquest cas. Hem de fer en imatges posar en evidència d'una forma comparativa que la moto, el que deia abans, és clarament inferior. Aleshores vam dir com ho podem fer i la idea que va sorgir era desmuntar progressivament un cotxe fins a convertir-lo en una moto. És a dir, les coses que té el cotxe i que no té la moto ens demostraven d'alguna manera aquesta inferioritat, el ser el més vulnerable de tot, no? Llavors anàvem desmuntant, la idea és anar desmuntant per peces, entre cometes, perquè tampoc hi ha temps, un cotxe fins que es transforma en una moto.